Departaments d'Igualtat eliminats. Propostes contra l'avortament impulsades a parlaments, negacionisme de la violència masclista o banderes LGTBIQA+, que ja no es poden penjar en ajuntaments. Al País Valencià o les Illes, el PP i Vox han començat a aplicar mesures en contra dels drets de les dones i el col·lectiu LGTBIQA+. En el darrer número de La Directa parlem de quines han estat aquestes mesures antifeministes que ha aplicat l'extrema dreta. El 28 de maig de 2023, la celebració d'eleccions locals i autonòmiques de l'estat espanyol va ser una data estratègica per entendre aquesta regressió. Des d'aleshores, Vox ha impregnat les institucions del seu relat. Però no només això. Ha modificat pressupostos, ha canviat lleis i ha fet que els governs del PP impulsin la visió que la ultradreta té de les dones, a qui sovint circumscriuen a l'àmbit domèstic, i del col·lectiu LGTBIQA+, que directament invisibilitza. Segons un estudi impulsat per la plataforma Impacte de Gènere Ja, el pressupost del País Valencià suposa importants retallades i un clar gir en les polítiques públiques cap als postulats de la dreta. Aquesta deriva es veu clarament en el Pla de Recuperació i Reconstrucció del Territori després de la Dana al País Valencià, que preveu mobilitzar 2.390 milions d'euros. En les gairebé 700 pàgines del projecte no hi ha ni una menció a l'abordatge de la violència masclista, tot i ser una zona que, segons la mateixa Generalitat Valenciana, acumula el 40% de les denúncies per violència masclista. Vox també ha intentat imposar la seva visió des de les Corts Valencianes i el Parlament de les Illes. La formació d'extrema dreta ha utilitzat aquestes institucions per donar volada al seu discurs contra les persones trans. La naturaleza sigue su curso. Los niños nacen niños con sus singularidades. Las niñas nacen niñas con sus características propias también. O per atacar el dret a la interrupció voluntària de l'embaràs. Y el aborto no es un derecho. El derecho por excelencia del que emanan el resto de derechos que tenemos todos los seres humanos es el derecho a la vida. Y por tanto desde Vox vamos a seguir defendiendo que hay que ayudar a las mujeres en situación de vulnerabilidad a tener a sus hijos y no fomentar ese genocidio silencioso que es el acabar con 100.000 vidas al año en España. Només un municipi de tot el territori té un alcalde de la formació d'extrema dreta. Es tracta de Nàquera, on Iván Expósito va arribar a un acord amb els populars, on s'instava a la no col·locació de banderes LGTBI als balcons de l'Ajuntament o façanes municipals i a substituir les concentracions en proclames de no a la violència masclista per no a la violència o condemnem tota la violència. L'ofensiva de Vox contra l'avortament des de l'àmbit local ha estat constant. El cas més clar és d'Alacant, on la formació va aprovar els pressupostos municipals del PP a canvi de l'obertura de l'anomenada Oficina de la Maternitat. Y con todas las herramientas y todas las actuaciones necesarias para que esos bebés lleguen por fin a la vida. Un organisme que els moviments feministes han titllat d'antiavortista. Aquests són només alguns dels molts exemples que recollim en aquest reportatge d'Albert Alexandre i que demostren que quan l'extrema dreta penetra les institucions, una de les primeres coses que fa és imposar la seva agenda ultra i antidrets. A La Directa ens finança qui ens llegeix. Subscriu-te per fer possibles reportatges com aquest.